Sabies que els incendis forestals no només s'apaguen amb aigua? Una de les estratègies clau és l'ús del foc. Avui som al Solsonès per conèixer els beneficis del foc bo. Hola, Sier. Hola, què tal? Bon dia. El Solsonès és una comarca que va patir el gran incendi del 1998 i l'any següent es crea el GRAF, una unitat que ha portat intel·ligència als incendis. Què vol dir això? L'incendi de l'any 98 és un incendi que, diguem, trenca una mica tot el que pensàvem que condicionava el comportament dels incendis. Això és el que fa repensar i dir, bueno, que van més enllà dels anys de sequera. Hem de començar a, diguem, a esbrinar, a intentar explicar per què se mouen els incendis d'aquesta manera, i això és el que aportem des del GRAF. El GRAF es va inspirar en el Forest Service dels Estats Units, amb molta experiència en l'ús del foc com a eina per apagar incendis. Aquesta zona es va fer crema prescrita. Què vol dir i per què es va triar aquest punt? La crema prescrita és una aplicació de foc de baixa intensitat, preserva l'estructura principal d'arbres i al mateix temps estem fent una reducció de tota la biomassa que podria cremar en un eventual incendi forestal. Triem espais en el que hi hagi una trama agrícola per intentar no haver de treballar al màxim de superfície forestal i a més que tinguin un accés per poder fer totes les maniobres d'extinció. Les cremes prescrites es fan de manera molt planificada. En canvi, utilitzar el foc tècnic en ple incendi obliga a prendre decisions en moments molt complicats. En quines situacions es fa servir el foc tècnic per extingir un incendi i com assegureu que no es descontroli? Si tenim un canvi com aquest, per exemple, és una manera d'avançar espai cremat abans de que arribi el foc. Trencar aquella dinàmica de propagació de l'incendi i guanyar 3/4 d'hora, 1 hora, que això amb un incendi que s'està movent a 3-4 km per hora sobre un territori és molt de temps, són moltes hectàrees que guanyem com a servei d'extinció. La introducció de l'ús del foc, com també de la maquinària pesant, ha estat clau per afrontar els incendis dels darrers 25 anys. Els GRAF dels bombers de la Generalitat ens adverteixen que per afrontar estius cada vegada més llargs i calorosos no només calen noves estratègies, sinó també tenir un territori més resilient, amb més gestió forestal, la recuperació d'activitats primàries i d'un paisatge en forma de mosaic.